This is the magic part of my show. Please let me explain why. For you people here today, if everyone gets in the middle of this to put on the music and get everything ready for my show. Could I ask everyone else to crowd? Just clap. On estem? En Covent Garden. Si no parles un poc més fort, després no se sent. És que avui s'hem despertat molt tard. I? Pues que estic molt cansada. Tindria que ser al contrari. Si s'hem despertat molt tard, doncs dormir molt. No, dormir més no és bo. ¿Qué acaba de pasar? ¿Qué acaba de pasar? Lo que acaba de pasar es que allí darrere, aquells xics d'allí, Som molt majos! aquells d'allà, fa un moment estaven ballant, que sí d'allà? Sí, i els hem vist de lluny i hem dit, ah, mira que guai, estan ballant! I s'hem arribat I s'hem ficat a ballar en ells. I ja està. I punto. ens han dit, come on! I hem passat un poc perquè ens acaba de perder una xica, ens hem parat a veure i fa, I know you want! I aleshores hem anat i hem ballat en ells. I ho va passar molt bé. I estem en Leicester Square, on estan els cines, on està el M&M's allí, on està el Chinatown, la porta allí, i moltíssimes coses. I sí que se canta perquè he vist un vídeo en plan que el fiquen a veure The Greatest Showman. On estem anant? Estem anant a un cine. Super British. Estem molt bé. Hola, mira! Mira, està sí, mira. A veure. I avui què? Avui peli, avui una musical, avui dos pel·lis. Look out to see I come and I'm marching on to the beat I Ja anem drum. a dinar. I am brave, I am bruised, I am who I'm meant to be. This is me. Together. Allí no n'hi havia... Veníem d'Enric Salvaje. A veure, te fes, quan jo te diga fas i agaches el cap, ¿vale? 1, 2 i 3, ja!